Aquest equip, el Vilavegas, és el flamant guanyador de les 12 hores de futbol sala organitzades pel Club Millennium Esport de Viladecans. El campionat, celebrat al Pavelló Immaculada de Gavà, ha tingut encara més guanyadors, perquè els diners recaptats amb la inscripció dels equips es destinaran a una causa solidària: facilitar l'accés als estudis a nens equatorians pobres. Calculem que aproximadament, doncs, en el que hem recaudat, ens haurem anat a uns, doncs mira, 6, 5, a uns 400 euros aproximadament, que estem parlant de 4 nens durant un any sencer poden menjar i estudiar amb aquests diners. L'entitat receptora dels diners recaptats és l'ONG Caromanda, que té la seva seu a Gavà. Estamos apadrinando, pues, a unos 55 niños, en Puyo, en Quito, en Lago Agrio, en Ambato, también en otras zonas, pero sobre todo en estas. Y lo fundamental es que los niños que no tienen posibilidades de estudiar por carencias de recursos económicos o por problemas familiares, que a través de este dinero puedan facilitarse los estudios. El president de la Federació Catalana de Futbol, Jordi Casals, ha assistit a la final i a l'entrega de premis. La gent que movem el futbol català cada cap de setmana gira al voltant de les 600.000 persones. I això ho hem d'enfocar com a treball social. I això estic parlant del futbol només amateur, no el futbol professional, sense comptar equips de primeres, segones divisions. O sigui que és per tindre's en compte, no? I a més, quan són per causes com aquesta d'avui, encara molt més. Aquest any el Club Millennium Esport de Viladecans preveu organitzar més accions solidàries per ajudar els menys afavorits al Brasil i l'Argentina.